Home, és evident que ja no sé si és l'efecte illa o és el factor illa, no? Perquè ja és una cosa molt més estable. Després d'un any, doncs és veritat que sembla que els ciutadans ens seguirien donant la confiança i, per tant, els hi agraïm molt a aquells que segueixen pensant que podríem governar i encapçalar el govern de la Generalitat. És obvi que després d'un any doncs, som el del partit gran els únics que pugem i, per tant, això el que fa d'alguna manera és avalar la feina que està fent el grup parlamentari liderat per Salvador Illa, una oposició constructiva, crítica però constructiva, i això vol dir que allarga la mà al govern, que ha fet acords amb ell, que ha fet aquest acord del català, que de moment encara és vigent, que van fer l'acord per renovar totes les institucions caducades i que s'han posat en marxa, com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals o el Consell de Garanties Estatutàries, 43 propostes d'acord que hem entregat també al president aragonès. És a dir, aquesta manera de fer sense cridar, sense soroll, intentant que tot el que pugui passar bo pels ciutadans de Catalunya passin, si ha de ser amb el nostre suport, sempre hi serem. Crec que aquesta és una manera de fer política que, en el fons, crec que és el que volen els ciutadans, no? Que treballem per ells, per millorar la seva qualitat de vida, i nosaltres ho farem, encara que estem a l'oposició, i crec que aquesta manera de fer és la que valen aquestes enquestes, i, per tant, en aquest sentit, seguirem treballant en aquesta línia, esperant que cada vegada doncs, hi hagi un augment del suport.